Maria Tudó és un dels autors de literatura temàtica LGTB en llengua catalana més prestigiats del nostre país. Entre les seves obres més destacades hi ha El mal francès, per la qual va guanyar el Premi Josep Pla de 2006 després de 15 anys de carrera. Tudó és, a més, professor universitari, crític literari i traductor de Gustave Flaubert, Honoré de Balzac, Michel Tournier i Guy de Maupassant. Explica'ns una mica com vas començar, com et vas iniciar en el món de la literatura. Que tinc entès, vas començar el 1991 amb els plaers ficticis. Explica'ns una mica com vas arribar aquí, a aquest punt. Vaig arribar tard a la literatura, jo vaig publicar tard, diguéssim. L'any 91 ja tenia 41 anys, que per publicar una òpera prima és una miqueta tard. M'hi vaig mirar molt, vaig esperar molt, em feia molta por, tenia un respecte una miqueta supersticiós, encara el tinc una mica, però ja no tant, per la literatura, i em va costar molt decidir, em va costar molt donar el pas, aquest que és el pas autèntic dels escriptors, que és el pas del diari íntim o de l'autobiografia a la ficció. Tu decideixes publicar un dietari o un diari íntim, doncs és una altra cosa. Però si tu vols, com era el meu cas, publicar o escriure ficció, separar-te, distanciar-te de l'autobiografia, de la confessió íntima i passar a la ficció és una cosa que pren el seu temps i que en el meu cas va ser bastant llarg i complicat. I l'any 41 finalment em vaig decidir a donar a uns quants amics un manuscrit del llibre que es va arribar a dir, en aquell moment no tenia títol, es va arribar a dir Els plaers ficticis. D'aquests amics alguns em van animar molt i els agrairé eternament. D'altres em van desanimar molt i els maleeixo eternament també, perquè van dir que no. Va haver-hi persones que em van dir que per què em dedicava a la literatura, que jo hauria de ser professor i traductor, que ho feia molt bé, però no els hi vaig fer cas i el llibre inesperadament va tenir una acollida més bona de la que jo m'esperava, perquè clar, una primera novel·la als 41 anys, doncs era una cosa una miqueta difícil. Va tenir molt bona acollida de la crítica, immediatament em va trucar el Jorge Herralde, d'Anagrama, per dir-me que la volia traduir al castellà, és de les alegries grans que he tingut a la meva vida professional. Em va dir, me'n recordaré tota la vida i li agrairé també tota la vida, em va dir, seràs el Proust català, perquè després suposo que ja no ho ratificaria, però en aquell moment m'ho va dir i si hi hagués hagut cintes doncs ho hauria gravat, però no era el cas. I bueno, va ser així com vaig donar el primer pas. Quins són els temes més o menys que has pogut anar tractant al llarg de les teues novel·les? El tema a vegades pel que he vist de la iniciació en la sexualitat o la social o... De vegades, fa poc vaig fer una miqueta de repàs als llibres que havia publicat, em vaig donar compte d'una cosa que jo no tenia molt present, vaja, no tenia la consciència, que és que hi havia un percentatge molt alt de ficcions sobre adolescents, sobre joves i adolescents, i em vaig emplipar una miqueta amb mi mateix, vaig dir, bueno, ja està bé, podria començar a parlar de persones adultes, no? No ho sé per què, són coses que un no tria, suposo, però sí, els plaers ficticis parla d'adolescents amb un estiu a Camprodon, el Joc del Mentider parla de 3 joves a Barcelona l'any 77, però són joves, no són adolescents, però són joves. Quina és la dels escoltes, el cant dels adeus, són nois que accedeixen a l'adolescència, etc. I el mal francès és un llibre sobre l'adolescència vista des de l'edat adulta, però una vegada més sobre l'adolescència, sí. No ho sé per què. Això és un tema recurrent en mi i després un altre tema, que tampoc no és que l'hagi triat jo d'una manera molt, diguéssim, que sigui una opció molt deliberada, però que és així, no sé per què, que és parlar una miqueta sobre la societat que jo conec, no? O sigui, jo com a lector, això sí que jo ho puc explicar com a lector, així com a lector les ficcions sobre adolescents, no és que els hi tingui una afició particular, en canvi, com a lector, a mi no m'agrada la ficció fantàstica, no m'agraden les novel·les de civilitzacions perdudes o estranyes, no he sigut mai lector
del Senyor de los Anillos, per entendre's, aquesta línia de literatura, que naturalment respecto si està ben feta, però que com a lector no m'ha interessat mai gaire. I aleshores, com a autor, també, doncs, em surt una mena de ficció bastant centrada en la societat que jo conec, en la societat catalana, en la ciutat de Barcelona, amb les coses que jo conec, des d'una òptica que és una miqueta marginal, perquè no és una miqueta el mainstream, i menys en aquests moments, no? Però que és la que no sé com ha arribat a ser la meva. Diguem també, bueno, el tema homosexual està present, no sé si dir-li tema o és curiós perquè... o com dir-li, i creus que existeix una literatura específica o no? Sé que és un debat que hi ha constantment en això. És un debat molt antic i molt absurd i molt important alhora. Jo tinc una gravació amb DVD que algun dia m'haig de decidir a passar-me... amb cinta, com se deia allò, amb VHS, amb cinta de vídeo. I un dia m'haig de decidir a passar-me-la amb DVD d'un programa que va fer TV3 fa molts anys, devia ser l'any 94, va ser poc després de l'aparició del Joc del Mentider, on té un valor, per mi, sentimental molt important perquè hi surt la Maria Mercè Marçal, que, com saps, va morir, que és una persona que va ser molt important per mi, per moltes persones i per la cultura catalana. I la pregunta de la noia aquella mallorquina, com se deia, la Jané, la Maria de la Pau Jané, que era la presentadora del programa, deia AEA, en mallorquí, AEA o no AEA, una literatura gai. I nosaltres més aviat dèiem que no, fins que la Maria Mercè Marçal, vull dir, hi havia el Lluís Anton Bolenes, que es va abraçar i dir, no, jo no soc gai, però perquè va fallar no sé qui, i va anar ell, i després no sé qui més hi havia, i la Maria Mercè Marçal. I no, perquè l'important és que la literatura sigui bona, les etiquetes no importen, no sé què. La Maria Mercè Marçal, d'aquella manera que era molt directa i molt franca, va dir, home, clar que existeix, si hi ha una literatura que parla de dones, doncs és literatura de dones, si hi ha una literatura que parla de gais i lesbianes, doncs és una literatura... I clar, naturalment que no sé si existirà sempre, o ha existit sempre, o deixarà d'existir, però ha existit i existeix una literatura gai en el sentit que hi ha llibreries gais, que hi ha parts de biblioteques o de llibreries especialitzades en ficció gai, doncs sí, existeix. Que la meva ho sigui més o menys, doncs no ho sé, sí, n'hi ha llibres, n'hi ha que més i n'hi ha que menys, hi ha llibres que ho són més específicament. Jo diria que si hi ha un llibre que l'homosexualitat és, com deies tu abans, un tema, en el sentit que està tematitzat, en el sentit que l'homosexualitat està convertida en conflicte i, per tant, en tema, és Isaac i els dubtes, que és una novel·la, una vegada més, juvenil i d'adolescents, no? Però El Joc del Mentider, que és la que em va a mi, diguéssim, catapultar com a escriptor gai, és una novel·la on l'homosexualitat està acceptada com una dada de principi i on no se'n parla mai. O sigui, els tres protagonistes són gais, viuen la seva vida gai, tenen els seus problemes de relació, de sexe o d'amor o del que sigui, però que no tenen el problema de ser gais. La novel·la que hi és molt específicament d'això és Isaac i els dubtes, perquè era una novel·la, en certa manera, d'encàrrec, era una novel·la que havia d'arribar a ser, i no va ser per la carcància d'aquest país, havia de ser lectura d'institut, i que volia incidir en això, amb el problema d'un adolescent que es descobreix com a gai i que ho descobreix com un problema. Aleshores, jo vaig intentar fer una ficció, aquesta vegada sí, va ser per encàrrec, i a mi m'agrada escriure per encàrrec, que consti, no és una cosa que tingui cap mena de prevenció, al contrari, m'agrada. Vaig voler fer deliberadament una galeria de personatges positius. Hi havia un jovenet que era molt marieta i que era molt afeminat, que tenia un nòvio que era més gran que ell i que a més era policia. Era una miqueta provocador i això a mi ja m'agradava. I potser per això va ser tan provocador que no va arribar a la funció que havia de tenir, que era ser lectura d'institut. Creus que ara seria diferent? Perquè això és del 2003, si no m'equivoco. Creus que ara seria diferent? O sigui, aquest llibre, un llibre així,
podria No tenir? sabria dir-t'ho, no ho sé. Jo sé que em van dir, l'editora que m'havia fet aquell encàrrec, va dir que frivolitzava el tema de l'homosexualitat. Suposo que devia voler algun suïcidi o algun intent de suïcidi, i molta infelicitat i molt drama i molta llàgrima. Jo des del primer moment em vaig proposar fer una ficció sense llàgrimes, per descomptat, sense suïcidis, ni sangs, ni problemes, i al contrari, una ficció positiva, i que hi sortia inclús un personatge d'una mare extravagant i fantàstica que tenia por que el seu fill li sortís heterosexual, perquè per ella seria un problema molt greu, perquè la deixaria sola i ella volia... Era una senyora que tenia una acadèmia de ball i sabia que si el seu fill sortia gai es quedaria amb ell. En fi, era una miqueta una broma en aquest sentit. Després hi havia la cosa aquesta del policia, d'un noi de 17 o 18 anys que tenia un nòvio més gran que ell, d'uns 40 anys, i que a més era policia, el qual també era una miqueta anar a la contra de tota la... Jo no sé si va ser per això o perquè va ser, doncs va ser un llibre que no va arribar, que jo sàpiga. Vaja, jo no he anat mai a cap institut a parlar d'aquest llibre, i no sé si em dius tu, si ara, doncs clar, si ara la cosa fos diferent, doncs potser m'avisarien i em dirien vine a parlar d'aquest llibre, però mai de la vida he anat a cap institut. Jo tenia la il·lusió, i em sembla una mica fonamentada, que m'avisarien de l'Institut Montserrat, perquè sortia l'Institut Montserrat amb el seu nom, amb la granja que hi havia davant, que és un institut que conec bé perquè està molt a prop de casa, i bueno, res, o sigui, el silenci més clamorós. Res, cap institut, cap institució, mai res. Va ser traduït, és l'únic llibre meu que va ser traduït al castellà per una altra persona, o sigui que no el vaig traduir jo mateix al castellà, el va traduir Luis Algorri en castellà, es va publicar, va tenir una certa vida curteta, però la va tenir, que ja és bastant, però vaja, el que havia de ser, que és un llibre per als instituts, com a lectura, no sé si obligatòria, però recomanada, o lectura per instituts, no va ser. Creus que la presència de l'homosexualitat en la literatura, diguem, és una dificultat a l'hora, una mica el que estaves explicant, a l'hora de ser publicat o de ser venut? I que fa falta algun tipus d'impuls, perquè estaves el president del jurat del Premi Terenci Moix de narrativa LGTB. Creus que fan falta igual iniciatives d'aquest tipus? En algun moment feien falta, i la prova és que durant uns anys aquest premi va anar molt bé, vam tenir la sort de tenir originals d'una excel·lent qualitat. Jo recordo molt bé el primer any, vam tenir dos originals que realment no sabíem quin triar. Un era el que finalment va guanyar, que es deia Català amb armaris o armaris amb la catedral, perquè en català era d'una manera i en castellà d'una altra, ara no me'n recordo. Però un llibre molt bo, molt ben escrit per un capellà mallorquí que va fer una promoció estupenda del llibre, el llibre es va vendre molt bé, i després hi havia un altre, una ficció d'una transsexual venezolana, que ara mateix no me'n recordo com se diu, que era un llibre extraordinari, on parlava de la seva peripècia com a trans, amb una distància estètica respecte de la seva vivència, que era una cosa que és la que fonamenta, des del meu punt de vista, la bona literatura, allò que deia abans, el saber-te distanciar de la vivència en el punt just. Era extraordinari aquest llibre, i no era una escriptora professional, l'altra tampoc, d'altra banda. És una noia que és advocada, i el llibre era molt bo, no sabíem quin dels dos premiar, al final vam premiar el dels armaris, el del capellà, i l'altre li vam donar un accèssit. Després jo recordo molt, amb molt carinyo, l'any que es va presentar l'Alberto Mira, que és una persona que jo admiro moltíssim, es va presentar amb una ficció, amb una novel·la que es deia Com la Pasión, em sembla que es diu el llibre, que és una novel·la molt bonica, molt bonica, també d'iniciació, també d'adolescents, també mig autobiogràfica, la història d'un adolescent que es descobreix gai en una ciutat valenciana. És molt ben escrit i molt bonic, un llibre molt maco. I després hi ha hagut vegades més bones, menys dolentes. El problema amb això és que sembla que la indústria del llibre en general està en una crisi brutal, però brutal, i la indústria del llibre específicament gai està en una crisi 10 vegades més brutal. Creus que per a que es venga el fet de que siga que hi hagi temàtica o hi hagi la presència del tema LGTB dificulta que es venga en el gran públic o...?
O no, ja és una cosa, diguem, Mira, superada? hi ha casos i casos. Jo no vull fer principis molt generals. O sigui, per exemple, hi ha el cas de l'Eduardo Mendicuti, que és un escriptor, sí, posem l'Eduardo Mendicuti, que repetidament escriu ficció on escenifica gais, lesbianes, transvestits, i que està publicat en una editorial generalista, per dir-ho així, que és Tusquets, que té un èxit enorme, que té tots els premis del món i se'ls mereix perquè és un excel·lent, extraordinari, meravellós escriptor i que no ha tingut mai aquest problema. I que tampoc l'ha volgut defugir, d'altra banda, perquè ell quan li pregunten ¿existe la literatura gay? Dice, claro que sí, claro que existe. És una persona que en aquest aspecte és molt clar i no li ha de gens amagar-se ni dissimular ni dir les tonteries que se solen dir en aquests casos. I després hi ha el que sí que s'està, diguéssim, perfilant una miqueta és aquesta mena de ficció no necessàriament pornogràfica, perquè no es tracta de pornografia, però sí una miqueta d'erotisme més o menys evident o més o menys amagat, de lectura molt fàcil i que això té el seu públic i aquest sí que és el públic exclusivament gai o lèsbic. I pel que sé, pel que em diu l'editora del Premi Arena, del Premi Terenci Moix, doncs les dones compren i consumeixen molt més llibres que els homes. Aleshores, la ficció lèsbica doncs sembla que està més, en aquest moment està una miqueta més vigent que la d'homes, la gai, que es veu que va molt malament i que es ven molt poc. Jo no sé si és bo o és dolent, això. A mi m'agradaria que totes les editorials generals, totes publiquessin tots els llibres i que també, a més, les editorials gais, lèsbiques o LGTB també publiquessin molts llibres. Però, clar, això és una miqueta somiar truites, em temo. El 2006 vas guanyar el Premi Josep Pla amb El mal francès, que, bueno, si no interpreta malament, és, diguem, de les més autobiogràfiques que poden... Sí. A veure, explica'ns una mica, bueno, què va suposar aquest premi, una mica també... que havies comentat una mica abans també del llibre i... El llibre aquest és... Suposo que es pot enquadrar en la categoria del que es diu l'autoficció, és a dir, una ficció que té una relació una miqueta més directa amb l'autobiografia que l'autobiografia, que és autobiografia, o que la ficció basada en fets autobiogràfics. Aquesta està més entortolligada una cosa amb l'altra. El llibre està basat en uns diaris autèntics que existeixen, que tinc, que estan a casa amb un quadern blau Bueno, el títol El quadern blau ja estava agafat perquè hi ha el quadern gris, només faltaria posar el quadern blau, hi ha masses colors de quaderns, però diguem que jo per mi durant un temps el designava per mi mateix en el llibre com el quadern blau, perquè és un quadern de color blau, aquests diaris de quan jo tenia 18 anys i que va ser el moment en què, estant jo a França estudiant en una universitat del sud de França, a Pau, doncs de cop vaig descobrir, però ben bé de cop, un dia, pum, que era gai. I resultava que mentrestant aquí a Barcelona hi havia una senyora que havia sigut la meva nòvia i que estava esperant una criatura. Llavors, clar, la situació era absolutament embolicada, terrible, era molt jove, però estava a punt de ser pare i descobria això. I bueno, aquests diaris, doncs, i rellegint-los vaig pensar que d'allà podia sortir una ficció interessant que era, bueno, una ficció, una construcció, una estructura que era la relectura d'aquells diaris. No diré que estan copiats per començar, perquè els diaris estaven escrits en castellà i llavors jo els vaig traduir al català i naturalment no els vaig posar tal com estava perquè als 18 anys un sol escriure molt malament, excepte, jo què sé, Artur Rimbaud i 4 més, però en general la gent als 18 anys escriu malament, I en tot cas jo escrivia bastant malament. I els diaris aquests estan retocats, estan traduïts al català i diguéssim que el jo adult dialoga amb aquests diaris i amb aquesta descoberta de la homosexualitat. Això barrejat amb algunes reflexions, amb algunes digressions de tipus social, allò que deia abans, totalment al contrari del pensament general, que és en aquest moment, com tothom sap, molt nacionalista i molt patriòtic, i això doncs, va ser una miqueta
el que va provocar que aquest llibre tingués un destí una miqueta estrany, perquè va tenir un premi prestigiós i jo vaig dir que m'agradava molt tenir un premi que tenia nom d'escriptor i no de sant, i a més de l'escriptor català que jo admiro per damunt de tots, que és Josep Pla, però, per exemple, jo no vaig sortir mai a TV3, a mi no em van fer mai cap entrevista a TV3, ni a cap canal de Catalunya, no? Tampoc es pot dir que en castellà, bueno, el primer que em van dir a l'editorial Destino és que no el volien traduir en castellà, el va publicar en castellà, el van publicar a Egales, l'editorial gai lèsbica, però tampoc va tenir molta difusió ni molt èxit. És un llibre que jo me l'estimo molt, moltíssim, perquè a més és un llibre, clar, jo no soc, en fi, diguem que tinc unes normes de conducta i morals, i abans de decidir-me escriure'l i a presentar-lo al premi, doncs vaig parlar amb la que havia sigut la meva dona, perquè sortia ella, amb la meva filla, que és aquell ser que dèiem, quan en aquella època no hi havia els sistemes que hi ha ara per saber el sexe dels fetus, doncs dèiem el nen o el fill o no sé què, i era una nena que és una senyora que ara té 42 o 43 anys, vaig parlar amb ella, vaig parlar amb els meus fills, vaig parlar amb la meva ex, tothom va estar molt d'acord, vull dir que és un llibre que jo li tinc un vincle sentimental i afectiu molt particular, no? Va guanyar un premi molt prestigiós, però no es pot dir que fos un llibre que tingués una gran difusió ni una crítica tampoc molt entusiasta. I en referència a aquest llibre i també al joc mentider que parlaves de la Barcelona de finals del franquisme, com es vivia o quins records tens tu d'aquella època a la Barcelona dels anys 70 sent gai, i també quina relació tenies en aquell moment o més endavant amb el moviment LGTB? Mira, relació amb el moviment LGTB, zero, no en tenia cap, ho haig de dir, no és que em vulgui presumir ni que em vulgui fer cap principi, era així. Jo era una persona que, com sempre, he tendit una miqueta a ser una miqueta independent Mira, diré una cosa que no és cap secret perquè es pot comprovar, però ningú ha vist mai. En la primera edició del Joc del Mentider, surten fets que passen al maig de 1977, que va ser quan va haver-hi la primera manifestació gai lèsbica a Barcelona. Doncs a la primera edició ni això, no surt ni això, perquè em va passar per alt, no hi vaig pensar. Després, quan va sortir una reedició al cap dels anys, fa 3 o 4 anys, la vaig repassar de dalt a baix i vaig introduir-hi això perquè em feia vergonya, però perquè vegi si estava jo una miqueta allunyat de tot això, no? I que consti que no és que tingui cap mena d'hostilitat ni de menyspreu, al revés. Admiro enormement a la gent que ha fet aquestes coses, però per la raó que sigui, doncs no era el meu cas. La vivència com a gai per mi va ser extraordinària i és per això que està en l'impuls primer d'escriure aquella novel·la, doncs era aquest, era l'agraïment haver pogut viure un moment històricament meravellós, que va ser l'explosió aquella de llibertat després del franquisme, i a mi em va agafar la mort de Franco als 25 anys, o sigui que jo sé molt bé què és viure amb el franquisme, i a més, i això ja és una cosa molt individual meva, va coincidir quan, després d'estar uns quants anys amb el que era la meva dona i fer vida diguem, heterosexual, entre cometes, perquè no ho era, però vivia com si ho fos, amb els meus fills i la meva dona, doncs em vaig separar i vaig començar a viure com a gai. I va coincidir que jo vaig començar a viure com a gai, que Barcelona es va convertir en una ciutat enormement gai, que s'obrien cada dia locals gais, però no com ara, que estan tots apinyats en una zona. Estaven escampats per tot Barcelona, I no solament estaven escampats geogràficament, sinó que estaven escampats socialment, i això era molt interessant i era molt maco. Ara tu vas als locals, jo tampoc, jo no hi vaig gaire, la veritat, o molt poquet, però tinc la sensació, i em sembla que no m'equivoco, que socialment s'ha homogeneïtzat molt la població gai. Els veus tots molt semblants d'edat, de manera de vestir, de manera... En aquella època, a l'any 77, doncs hi havia locals gais que eren molt, molt, molt populars, que hi havia, no sé, taxistes i lampistes i
i estaven a barris obrers, això és indiscutible, això és així, no? I n'hi havia doncs, que eren molt pijos, per entendre'ns, no? I n'hi havia més per joves i més per gent gran, estava molt més diversificat i era molt nou, i això, clar, això tenia un valor extraordinari, la novetat, estàvem descobrint una cosa estupenda. No existia la sida, o sigui, va ser un moment dolç, i el joc del mentider una miqueta és una expressió d'aquesta eufòria individual i col·lectiva. Després també va haver un moment en què el vas, diguem, pronunciar pels fets de Sitges que van passar l'any 1996, que va haver una agressió, manifestacions homofòbiques. Com veus aquell moment històric i quina posició, com es veu el moviment, com es veu la societat catalana? Mira, jo en aquella època tenia un company que tenia una casa a Sitges i anava molt a Sitges i vivia, no sempre, però temporades llargues. Sitges a l'estiu pot ser una cosa molt atabaladora, però Sitges a l'hivern per mi és una autèntica meravella. I també vaig estar molt content i molt bé, i em va saber molt greu que passés allò que va passar, molt. I aleshores la història d'aquest article és una miqueta curiosa. Jo col·laborava al País, al diari El País, amb una secció que es deia La Crònica, i que parlava de 1000 coses. I quan va passar això, el que era en aquell moment el director em sembla que el seu càrrec era director de l'edició catalana del País, que era l'Agustí Fancelli, que va morir fa poc, prematurament, pobre, doncs em va dir, escolta, no voldries fer això? I jo li vaig dir, mira, jo em va encarregar l'article aquest i jo posem que la setmana següent, al cap d'una setmana o menys, de 4 o 5 dies, me n'anava a un congrés de traducció a Buenos Aires i estava allà una setmana o 10 dies, molt de temps. Vaig dir, és que no tinc temps perquè... va. Total, que va ser un article que el vaig fer molt de pressa, molt d'acord i coneixent bastant una miqueta de què anaven les coses, i que recordo que en aquell moment no hi havia internet, o jo no el feia servir, no crec ni que existís, o almenys no estava tan difós com ara. Vaig, no sé com, entregar, potser per fax, o per fax devia ser, vaig entregar l'article i vaig agafar l'avió cap a Buenos Aires, com podem dir, llançant la bomba i pensant, quan torni, estarà la ciutat en flames per culpa d'aquest article. I no, la veritat és que tampoc no va passar gran cosa, no? Però vaig estar molt content d'això, de pronunciar-me públicament com una cosa que va ser una autèntica infàmia que va fer un regidor de l'Ajuntament de Sitges que es va dedicar a demanar el carnet a la gent que anava a l'Espigó allà a lligar a la nit per dir les coses pel seu nom i per fotre i per emprenyar. Llavors era una cosa absolutament inacceptable. I vaig fer començava l'article, em recordo perfectament, dient que si els atzars de la genètica haguessin sigut un altre, doncs el concejal aquell, no sé com se deia, en comptes d'estar demanant el carnet, doncs és amb ell que li haurien demanat, no? Perquè en definitiva és això, vull dir, un neix d'una manera o d'una altra i no té cap mena d'intervenció amb això i per tant aquesta és la clau de tot, del respecte, de la convivència i d'això, del respecte, no? També vas fer referència, no sé si recordo malament l'article, no sé si parlaves també de divisió del moviment LGTB en aquell moment i d'un context que podia ser una mica homòfob també. D'un context que podia ser una mica homòfob també. Bueno, jo en aquell article recordo, per això pensava que tindria, que un sempre pensa que les coses que escriu tindran unes conseqüències que després de l'hora de la veritat, almenys és el meu cas, no tenen, no? Perquè jo sí tirava una miqueta un dard enverinat contra el moviment gai d'aquell moment. En aquell moment la paraula LGTB no existia, diguem, el moviment gai, perquè jo estava jo i molts altres com jo estàvem una miqueta decepcionats de la disgregació i de la feblesa del moviment gai a Catalunya i a Espanya. I això es va notar molt quan va començar l'epidèmia de la sida. O sigui, països com Alemanya, com Anglaterra, com els Estats Units, com a França fins a cert punt, van poder plantar cara i adoptar estratègies que van salvar moltes vides perquè el moviment gai era fort i estava ben arrelat, tenia presència pública i era respectat per les autoritats. Aquí no. Aleshores, doncs clar, el resultat va ser patètic,
perquè va haver-hi molta gent que va morir i no hauria hagut de morir, no hauria de morir ningú, per descomptat, però vull dir, gent que potser, si el moviment, la xarxa associativa hagués sigut una miqueta més extensa, més forta i més sòlida, doncs la cosa hauria pogut anar més bé. Jo en aquell moment era molt sensible, bueno, ara també, però clar, per sort han passat els anys i la cosa sembla que s'ha aturat una mica, no? Però en aquell moment la cosa estava molt viva, estava molt recent i jo havia perdut molts amics, vaig perdre molts amics i pensava, bueno, si això hagués sigut com Alemanya, per exemple, que una ciutat són una societat molt associativa, una civilització, una cultura molt associativa, doncs això va salvar moltes vides. A França fins a cert punt també. En canvi aquí, a Itàlia, aquests països on tothom va una miqueta a la seva, doncs clar, de vegades no passa res, però en aquest cas el que hi anava era la vida de la gent i per tant, i és per això que jo en aquell article, clar, que em ficava una miqueta amb el moviment gai i l'acusava una miqueta d'estar molt dividit, molt disgregat i de ser una miqueta feble. També havies parlat en algun moment de que consideraves que hi havia, diguem, alguna carència en comparació a altres països del que es refereix a estudis LGTB en les universitats, estudis queer, gay, com li vulguis dir. No sé si ara mateix en aquest moment penses el mateix o... Mira, fa poc vam presentar un llibre que es diu Sexualidades minoritàries, no sé què, un llibre que està per aquí, que demostra que fins a cert punt aquesta carència s'ha compensat, però no... Va ser una cosa una miqueta escandalosa. O sigui, aquí la gent va reaccionar quan a tots els països d'Europa i als Estats Units es va començar a difondre i a treballar amb els estudis gais i lèsbics. Aquí la universitat, l'acadèmia, va respondre amb una homofòbia altiva i amb un menyspreu absolutament irritant. I l'altre dia l'Alberto Mira, que és un home molt llest i que sap, diu, la culpa la tenien les autoritats acadèmiques que estaven a l'armari. I el vaig riure i pensava, doncs mira, tens raó, i se'm van acudir al cap, em van venir al cap 3 o 4 noms concrets que evidentment no diré, però que sé molt bé, sí, perquè la universitat, sobretot a les facultats de lletres, han estat ple de gais, i lesbianes i sobretot de gais, pleníssim, i això ho sap tothom. I diguéssim, l'hostilitat i el menyspreu i l'altivesa insultant amb què van reaccionar davant de la hipotètica implantació d'estudis gais i lèsbics a la Universitat Espanyola procedeix, ara ho veig, en molt bona part del fet d'això, dels gais armariats que hi havia a les autoritats en els llocs de poder de la Universitat Espanyola. Ara la cosa, gràcies a les dones, em sembla molt, jo no soc un expert en el tema, però em sembla molt que és gràcies als estudis de dones, de gènere, que els estudis LGTB han pogut implantar-se una miqueta a la Universitat Espanyola, però molt relativament. Jo recordo que quan l'Alberto Mira va voler tornar a Espanya perquè volia venir a Barcelona, jo vaig estar fent gestions a la meva universitat per veure si li podien aconseguir una beca que estava especialment dissenyada per això, que es deia, ja no me'n recordo, una beca que estava per recuperar cervells que estaven a l'estranger i recuperar-los per la Universitat Espanyola. No va haver-hi manera. I persona amb un currículum i amb un prestigi com ell, doncs no n'hi havia tants, doncs no va ser possible. A la que parlaves d'estudis lèsbics, estudis gais, lèsbics, no sé què, ja la gent ja et miraven d'una manera que va dir, això no, per nosaltres no. I és una miqueta la misèria aquesta de la Universitat Espanyola, que és molt notòria.